La flama dels Jocs Special Olímpics ja és a Barcelona, arribat per mar en un dels vaixells de la Barcelona World Race. A bord hi anava una de les ambaixadores dels Jocs, la nedadora de sincronitzada Ona Carbonell, que acompanyada d'una atleta han encès la torxa per recórrer els carrers de la ciutat, com en les grans ocasions. L'Eloi, que competirà en natació, ha estat el primer rellevista. Estic molt content. És la primera vegada que faig això i m'ha fet molta il·lusió de ser-hi. Competiré en natació i per mi significa molt perquè m'agrada molt la piscina, m'agrada competir amb més gent nova. Uns 1.700 esportistes participaran des de dijous fins a diumenge en aquesta edició dels Special Olympics, que com és costum tindran dos seus, enguany Barcelona i Calella. En un joc de relleus, la torxa ha pujat per la Rambla, ha girat pel carrer de Ferran i ha arribat a la plaça de Sant Jaume. Aquí ha tingut lloc un dels moments més esperats, l'encesa del paveter que dona el tret de sortida als jocs. Aquests esportistes especials que tenim, per l'esforç que fan, per la il·lusió que posen, perquè ells representen el que és els valors en si de l'esport. Aquesta competició és l'esdeveniment esportiu més important per a persones amb discapacitat intel·lectual, uns jocs en els quals es prima el treball en equip i la igualtat d'oportunitats i on el que menys importa és guanyar.